Cerdanyola del Vallès, on hem signat amb la ministra Diana Morant un conveni per invertir 926 milions pel sincrotró ALBA 2, per l'evolució del sincrotró, un accelerador de partícules en òrbita tancada, que és una de les infraestructures de recerca i innovació més importants que tenim a Catalunya, a Espanya i a Europa, a nivell mundial i internacional. Els laboratoris estan oberts dia i nit, funcionem 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, aproximadament uns 200 dies a l'any. Hem fet al voltant de 3.500 experiments amb la comunitat científica acadèmica i uns 700 experiments fets de cara a la indústria. Hem signat aquest conveni perquè el 2038 aquesta infraestructura pugui evolucionar i donar-se a posar a nivell punter a tot el món. Una inversió pel futur de Catalunya, una inversió per la prosperitat compartida.